Què collons voleu, ara? Sabeu què? Que ja n'estic fins als collons. Us ho diré, malparits. El meu contacte es diu Joan del Pino i treballa per la cadena privada de Catalunya, ho enteneu? Sí. Ho té ben muntat el cabrografista de dia i narcotraficant de nit! Jesse, el Joan del Pino et matarà!